El fuego, a lo largo de toda la historia de la humanidad, ha sido un elemento que ha acompañado a nuestra evolución. Se ha utilizado para calentar los alimentos, se ha utilizado para iluminarnos, también ha sido un elemento de defensa, de ataque y sobre todo también ha servido para utilizarlo en rituales festivos. Así, por ejemplo, sabemos que a lo largo de los últimos centenares de años, todo lo que es la península ibérica, todo lo que es la costa mediterránea, desde los Pirineos hasta prácticamente la zona de Andalucía, hay determinadas poblaciones que han utilizado el fuego para sus rituales festivos o las fiestas. En Petrer, concretamente, tenemos dos rituales festivos relacionados con el fuego, uno en el solsticio de verano y otro prácticamente en el solsticio de invierno, como son la hoguera de Sant Antoni en junio y el otro es las falles en la nit de Reis. Bé, doncs una falla, segons el Diccionari Català-Valencià-Balear, diu que és un manoll d'espart o altres matèries vegetals, com espígol, farigola o altres materials, que s'utilitza per a fer foc. En un temps tenia una funcionalitat de traslladar el foc, d'il·luminar-se. A Petrer l'utilitzem des de temps que no ho sabem per a la celebració de la nit de Reis. Però dintre del que és un ritual de crida, d'indicar que aquí hi ha una vida, perquè realment això, aquí hi ha un poble viu, és la forma de dir això a uns personatges que en la imaginació anaven a passar per les vores del poble i si no veien eixa vida representada per el foc i pel soroll, passarien de llarg i no deixarien cap regal als xiquets del poble. Com vegeu, les solanes de les serres de Petrer són totes un espartal, estan plenes de totxeres. La totxera tenim l'espart verd i baix l'avell. L'avell és com li diem a Petrer a l'espart sec. Una falla se composa de diverses parts. Primer tenim tot el cos de la falla, que està fet d'avell i d'espart verd, que anem fent lligasses, esteu veient? La primera lligassa, que és la que definirà el que és el motxo de la falla, per on s'encén. Fent la lligassa, el caragolet, i pugem els vencís que sobren cap amunt. Agarrem 4 o 5 esparts, fem la segona lligassa, fem una volta, apretem i ja tenim el segon caragol. Està ahí clar, no? Ja veu com la falla està prenent forma. Quantes lligasses té que tenir una falla? Les necessàries. Ja apleguem al final de la falla, estem acabant-la, separem l'avell i l'espart que puja de l'última lligassa, fem 3 parts. Comencem de l'esquerra cap a la dreta. I posem 3 esparts. La dreta puja i agarra ja les 3 esparts i puja a l'esquerra. Ara que puja a l'esquerra, tornem a posar 3 esparts més. Si n'apretem el dit i ara aixafem, ja se queda agarrat. Pugem 3 esparts més. Ara col·loquem 3 esparts més. Quan ja tenim la trena començada, ja és tirar cap amunt. Quan anem fent corda, i ja tenim la trena a una distància més o menys així,
agarrem i fem un nuc. Ja tenim la falla feta. Ara, després, si volem arreglar un poquet, doncs ja la tallem. La primera persona que ens parla d'aquesta tradició, ens ho deixa escrit, és el cronista Hipólito Navarro, que en l'any 82 va fer un article parlant de la seva experiència com a adolescent, com a xiquet adolescent, i com era la festa en aquella època. Això seria pels anys 20 o això. I ens parla que la nit de Reis era entre el rodar de les falles i els fallons, l'arrastre de calderes i el toc dels caragols, diu, era com una aquelarre. Quan jo era xiquet, el meu pare tots els anys feia falles per a mi i per als meus cosins. Jo crec que la tradició en aquests moments va a més, gràcies a una sèrie d'activitats que s'han fet al voltant, com els tallers que continuen mantenint-se, i activitats com el que s'ha fet els últims anys de la Crida de Reis, que el que ha fet és donar-li visibilitat a lo que és aquesta tradició. Bueno, pues en los últimos años se ha recuperado, ha ido volviendo a coger fuerza la tradición de les falles de la nit de Reis en Petrer, una cuestión en la que el Ayuntamiento pues también está haciendo un esfuerzo, y dentro de ese esfuerzo por recuperar esta tradición, en el pasado mes de diciembre, desde la Concejalía de Cultura y Patrimonio, pues preparamos e iniciamos a través del Pleno Municipal la aprobación y el inicio de expediente para la tramitación como bien inmaterial de relevancia local, una forma más pues de proteger, ¿no?, y de apoyar y difundir esta tradición que tanto gusta en Petrer, tanto a los más pequeños de la casa como a los que son más mayores y que lo recuerdan con mucha nostalgia. El declarar bé de rellevància local, el que s'ha fet, és una cosa molt important. El congrés que anem a fer, on vindran gent dels pobles del voltant per parlar del que ells fan, idèntic al que nosaltres fem, això jo crec que és una fita molt important per a la nostra tradició i influirà en el futur de la nostra festa, que recupera una antiga tradició de foc i de soroll, que ens arrela en la nostra història, en els nostres avantpassats. És que té aquesta grandea. Jo ho veig així. Este ayuntamiento muestra su total apoyo a la cultura, a nuestro patrimonio y a las tradiciones, y en el caso en concreto de las fallas más todavía, puesto que eso significa nuestra esencia y nuestra seña de identidad en una noche tan importante y tan mágica para todos los petrerenses como es la nit de Reis.